Description. La tea vieja... Molt complicat, N'hi ha moltes, tete. Sí. Però mira, he provat quasi totes, Jo crec, sincerament... O sigui, aquí mateix, ara, no hi ha ni un God tier. Ni un. No hi ha una cervesa molt bona aquí. Si porta alcohol molt bé, que també t'he de dir. Això s'ha de tenir en compte. Clar. B. Sí, o C. Tirem una mica a l'alça perquè, si no, mare de Déu. Vale. Jo Estrella Galícia la poso clarament 2 tiers superiors a Estrella d'Am. Sí, em sembla perfecte. I Alhambra també. L'Alhambra també, sí, t'ho compro. La Alhambra... 1906, que és l'especial d'Estrella Galícia, la tens catada? Sí, però no m'entusiasma, Jo la posaria a la A, però a mi m'agrada més que l'Estrella, Vale. Asahi ni puta idea. Tota aquesta merda, basura. Budweiser. Jo... A o B per mi. No em desagraden a mi les... Clar, jo posaria més alt perquè m'agraden molt les birres meus, aquestes que no tenen gust. Dam tier S només per ser catalana. Saps que... És una mica franquista el senyor que va fer la Sí, exacte. El propietari és un exfranquista consagrat, tete. O sigui, la catalana només té el nom per enganyar-nos a tots. Heu de comprar la Sant Miquel, que mon pare li diu Sant Miquel. Corona per mi és B. Per mi Corona no val res. Sí, però és que a nivell de l'Estrella, tio, és que a mi... També em sap greu. Vale, va, doncs fem això. Sí, tio. I l'Amstel amb l'Estrella. Llavors, hem de ser sincers. Vale. A+. Sí, aquesta... O inclús S. Sí, inclús S. A+ o A? A. A, vinga. Veu algú que hem fotut l'Estrella Galícia i l'Alhambra per sobre de la Guinness i ens fot una punyalada. És que per mi és així, Per mi també. La Túria està bona, tio. Sí, la Túria està... La Túria jo li posaria una A+. No una S, Jo et compro també A+ per la Túria. I la Franziskaner, mira que no és una birra que compri molt, però trobo que si parlem de qualitat de mercat així de lo que venen al súper, és quaixit. Uffe, no l'he provat. És la que sempre té el Gargamer. Vale. Bueno, el Gargament ja entén molt, potser només per això li hauríem de posar S+. La Mau, jo la trobaria una A. La Mau. Però perquè l'he begut molt, Jo fotria la B, però la A, mira, si n'has begut molta i no t'has mort. Ja, pobra Estrella, també. És que el problema de l'Estrella és que hi ha algunes llaunes que tots ho haureu experimentat. Semblen que hi hagin orinat. Tio. Té una característica especial que és de color blanc i baixa que dona gust. Ja vam entrar. Bueno, és que probablement hi hagin orinat, també. Sí. No era l'Estrella que tenien... Allò que s'hi col·laven Colom i els matxacava això de fer birra i entraven morts. Ja, Estrella feta amb aigua del Besòs. Si estigués feta amb Aqua di Gioia, segurament estaríem parlant d'un God tier, però s'han equivocat altament. A+? Sí. Cruzcampo. C. No, D. O D, sí. Crec que és més dolenta. Heineken. Heineken, A. Respect for the Heineken. Jo, és que si vols baixar la Budweiser a B, però el Heineken es queda. El Pol diu que S, pues la fiquem a S. Vale, S. Boll llamp. Mira, Boll llamp li donaria una A+, però per les llaunes aquestes defectuoses li poso una A. No té nom. És una estafa. Hi ha algunes llaunes... Molt bona gent, Sí, ui, molt bona gent, molt bona... O sigui, realment... Sí, es podria estar anant molt diferent. El camp podria estar puta mierda, siguem sincers. Sí. Vale, pues si tothom ha begut xiveca i ja és molt maca la idea per compartir no sé què, però és una puta merda de cervesa. Una B. Sí, tot una C, és que està molt dolenta. Almenys és més consistent. Fa gràcia que és de Barcelona. Almenys és més consistent en quant a sabor que l'Estrella, trobo. A mi sempre m'ha fet greu que no estigués bona, perquè és una cervesa que m'agradaria comprar. Ja. Ara també amb el preu, l'altre dia em vaig comprar unes Moritz Epidor d'aquestes, hòstia puta, sembla que els estigui... que m'estiguin... Ja, és que és això, la xiveca potser hauríem de pujar de tier per el bé que ha fet a la humanitat, No, fotem-la fora perquè hi hauria d'haver moltes clares, si no. Clar, però l'han fotut perquè saben que és la millor clara, tio. Ja. San Miguel Especial, ojo. C? Jo que estigui les Moritz a sobre em sap greu, també t'he de dir, que la Moritz està dolenta. Però per mi és més consistent i... Sí, és més consistent, però no està bo la consistència. O sigui, jo és que estic molt enfadat amb això dels lotes aquests mal dolents d'Estrella. No era l'Estrella que tenien... Allò que s'hi col·laven Colom i els matxacava la... No, i a mi els de cauen malament i els de Moritz bé, però és que fan una cervesa que està dolenta, llavors... Va, fem una cosa, tio. Posem Estrella i Moritz aquí. O Moritz aquí també. L'Estrella potser una C és passar-se.
Sí, no és una mala cervesa. De fet, el comidista té un test de birres i no la posa tan mal. Però la Sant Miguel, jo llavors potser la posaria amb elles, Llavors, tota aquesta basura que queda aquí... Aquesta em sona i està tot bé. Vale, donem una plus. Ja, això no tenim ni puta idea del que és. Tal qual. Ja està. Faltaria alguna birra? A mi 100% em falta la Kronenburg. Una birra meravellosa i et pots veure els litros com si fossin aigua. Desperados, ja, tio, però és que Desperados també hauríem de ficar la Radler i és que és una enganyifa de birra. Bàsicament l'ingredient secret és el sucre. La rosa blanca de Dam. És que no... Jo si no m'he begut uns quants litros d'una cervesa, no em considero... És igual que l'Alhambra Reserva. L'he provat, sí. L'he provat 2 vegades. Sí. Però no et sé dir, no te la sé ubicar. Igual que la Bex. Vale, va, anem a la de les croquetes. Hòstia, ara com perquè